Soc un empresari del món del vi, no? El que passa que ser empresari i del vi de vegades és una mica... no s'entén del tot perquè un bon empresari no es posa al món del vi, jo sempre ho dic, no? El canvi climàtic és l'amenaça més gran que tenim la gent del vi a tot el món. És terrible el que ens ve a sobre, no? És la societat la que ha de canviar. No som els fabricants de vi, no som, què sé jo, els pagesos, és tota la societat que hauria de canviar i hauria de dir, bueno, escolta, és que això ara és diferent. Jo crec que hem de creure que la societat ha de ser més igualitària, no? Tothom ha de tenir les mateixes oportunitats, no? Llavors una persona que té una discapacitat no se la pot marginar, sinó que hem de fer el possible, la societat, nosaltres, perquè aquesta persona trobi la seva manera de poder ser realitzada, de poder aportar també ella, aquesta persona, alguna cosa, no? I segurament va ser per això que van començar, però jo recordo que van començar d'una manera petita, poca gent, però són ells mateixos que s'ho han guanyat. No és que les empreses han fet un acte de voluntarisme, no, és que aquesta gent ens han demostrat que podien fer bé la feina. Jo crec que totes les empreses haurien de col·laborar, pensar fins on pots arribar. Tu no pots canviar el món, ja m'agradaria, no? Però no pots, llavors has de mirar de modificar el teu entorn. I m'agrada pensar que ha de canviar. No pot ser aquest egoisme ferotge, no pot ser aquest capitalisme que deixa la gent sense vivets, sense casa. Això ha de canviar, no pot ser, no? Al contrari, jo diria que cada vegada més veiem exemples de la hipocresia que hi ha, sobretot en determinades empreses. Si jo fos el director d'una empresa normal, el faríem fora. Hem de creure que si tots plegats ho volem, podem anar a una societat millor, segurament. El cafè el faria amb el Karl Marx, perquè va ser la persona que al segle XIX, amb el seu manifesto, el 1848, em sembla que era el tio, d'anunciar per primera vegada les barbaritats que es feien a nivell de tota Europa, no? En aquell moment. Dones físiques treballant a les fàbriques textils, nens que anaven a les mines, jornades laborals de 7 dies a la setmana, disbarats, no? I va ser el primer que va aixecar la defensa de la gent i tot plegat. Sí, faria el cafè amb el Karl Marx, si pogués.